Doncs aquí estem. Un dia perfecte. Mira. Y ojalá que pudiera decir el nombre del pueblo, pero no puedo. Es el l'Hostal de Vinya. Sí, sí, mira, en Ramon està aquí. El Duari. Vols aguantar-la? El Super Frankie. No toquis el front. L'Enric. No, fes a gravar, deixa. Michael Àngel. En Santi i jo. I farem una ruta top. A tope. Sí, merci dels menes, Where are we, Santi? On estem? Estem a la vall de Bianya. La vall de Bianya. Bianya. I el poble en concret es diu l'Hostal Nou de Bianya. Mira, això és per fer la Romanic Extrem 2024. Anem cap allà, fem tota la àrea allà. Serà top. And here we are, look at the day. Couldn't have asked for a better day.
mica... Uau. Està una mica... Duro, cabron. Jo soc més bo normalment, Ramon. Extrem. Jo vaig a... Molt bé. No has fet mal. Molt bo, això. Avui he anat acollonit. Hem sobreviscut. Molt bé. Molt bé.